Aquest 2021, 20 exposicions i 100 actes territorials commemoren el centenari del naixement del pintor Matías Palau Ferrer. Format a Barcelona i París, al llarg de tota la seva trajectòria artística, la sardana va ser una de les fonts d'inspiració del pintor cubista. Així, enguany, amb l'agrupació sardanista escalenca Avi Xaixo, reivindiquem el vessant sardanista d'un dels artistes més singulars de l'art català del segle XX. A Palau Ferrer, inspiració sardanista, posem en valor les sardanes que Palau Ferrer va immortalitzar en dibuixos, quadres i ceràmiques. Per a l'artista, la sardana era l'essència mediterrani i l'estima per la cultura popular i tradicional catalana. El 1969, El Correo Català homenatja el Dia Mundial de la Sardana amb un quadre de Palau Ferrer. El diari mostra així el compromís social d'un artista que va estar molt vinculat als valors de la pau, la llibertat i la defensa dels drets humans.